El retorn als entrenaments del Lleida Esportiu ha estat novament marcat i ja van unes quantes setmanes, així per la felicitat. Els 3 punts sumats ahir davant del Tudelano són d'or, sobretot per la manera en com l'equip es va saber sobreposar les adversitats. No era un partit fàcil i el rival era un dels forts en aquest inici de temporada, però els de Celigrat van saber novament assegurar els 3 punts al camp d'esports. El conjunt lleidatà, a més, estava obligat a guanyar per seguir, per 10a setmana consecutiva en llocs de play-off. I ho va fer. No és estrany, doncs, que l'alegria reflectís a les cares dels jugadors aquest matí. La nota negativa va ser la lesió de Molo. El central andalús va haver de ser substituït a la segona part després de notar una punxada a la cuixa esquerra. Les primeres exploracions diagnosticaven una possible ruptura fibrilar que haurà de ser ratificada per l'ecografia que aquest vespre se li farà al jugador. El propi jugador no era aquest migdia gaire optimista i no tenia bones sensacions. Son malas. Yo creo que posiblemente será una rotura, si no me sorprendería. Y nada, la verdad que es curioso porque precisamente ayer y durante la semana esta comentaba incluso con el cuerpo técnico y la selección médica que me sentía súper bien. Era de las primeras semanas que me sentía sin molestia, me sentía fuerte, me sentía sin cansancio. Y precisamente el partido de ayer, las sensaciones durante el partido fueron buenísimas. O sea, lo raro es que no notase ese aviso, ¿no? que suele pasar antes de cargar. ¿No? Entonces te quedas un poco con la sensación de, hostia, cuando mejor se supone que a nivel físico y a nivel mental estoy, me pasa esto. El Lleida Esportiu continua mostrant-se intractable al camp d'esports i davant el Tudelano va sumar 3 punts que el tornen a situar en llocs de play-off. Va ser una victòria menys brillant que en altres ocasions, amb un Tudelano molt ben plantat al terreny de joc que va dificultar l'atac dels blaus. Tant ho va fer que en la primera part els homes de Toni Celigrat no van poder fer ni una rematada entre els 3 pals. Per la seva banda, el Tudelano tampoc creava excessiu perill en atac. Això sí, la millor ocasió de la primera part la van tenir els visitants, amb un 1 contra 1 d'Àlex Sánchez que Pau resolia amb encert. L'equip defensivament està molt bé en casa i ofensivament, doncs bueno, avui la primera part hem estat, la veritat, que molt espessos, molt incòmodos, sense ritme, sense intensitat, sense qualitat en el passe en la primera part. La dinàmica del partit no era gens positiva pels blaus. Per aquest motiu, Celigrat va decidir donar entrada a Imaz i Xisco a la mitja part, uns canvis que van reactivar l'equip i li van donar més presència, sobretot en atac. Imaz va disposar de les oportunitats més clares, però el davanter lleidatà no va poder superar Jorge. Al minut 60, nou contratemps en forma de lesió. Molo havia d'abandonar el camp i Gòdia entrava en el seu lloc. El canvi va provocar que Asier, que havia començat com a davanter el maig i posteriorment com a migcampista, acabés jugant de defensa. El basc no va acusar el canvi de posicions i, a més, encara va tenir temps per realitzar un llançament magistral de falta al minut 70, que servia per donar la victòria als blaus. Ha tirat de galons, Asier, sí. Avui en el argot taurí, hi ha que traure a ombros del camp, Asier, sí, que és el que esperem d'ell. Hi ha que personalitzar avui en Asier per el que ha fet per a l'equip, a part que ha fet el gol, clar, de la victòria, però també amb els 3 canvis de la segona part. 6a victòria de la temporada per un Lleida Esportiu que es situa quart a la taula. La pròxima jornada, els blaus visitaran el camp de l'Izarra.